Sempre que es parla del monument a Tortosa surt la polèmica. I jo crec que al final és perquè hi ha moltes qüestions a la ciutat relacionades amb la memòria històrica, en aquest cas en la Guerra Civil i amb l'etapa del franquisme, que no tenim superades, no, com a societat. I el monument és un reflex, jo crec que és l'exemple d'aquestes susceptibilitats i d'aquests enfrontaments que no hem superat. Dins de cada partit polític et trobes posicions de tot tipus i manera. Preconfiguracions, no, mentals de dir els que volen la retirada són d'esquerres, els que volen el manteniment són de dretes. Crec que és una afirmació molt simplista. La consulta al final va ser una decisió consensuada entre els grups municipals que en aquell moment formaven part d'aquest ajuntament, que si no recordo malament, exceptuant el Partit Popular, que va dir que no volia participar, era veure realment la ciutadania què pensava i què és el que volia que passés amb el monument. No parlava de què faria l'Ajuntament, sinó què es podia impulsar des de l'Ajuntament, si una retirada o una, en aquest cas, reinterpretació. En una participació baixa de ciutadania, el que va guanyar va ser aquesta reinterpretació. Nosaltres, com a govern municipal, en aquest cas, i jo com a regidora de memòria històrica, no entrem en la discussió de que un organisme, en aquest cas supramunicipal, hagi pres una decisió com és la retirada del monument. No és el nostre què, en aquest sentit, discutir o rebatre una decisió del govern de la Generalitat. En tot cas, aquí no estaria el tema estaria en el fet de que retirarien el monument, tal com va anunciar la consellera de Justícia en el moment en què va venir a fer l'anunci de la retirada, que se l'emportarien i que ens deixarien aquí al mig del riu, la pilastra nua directament. Ells sustentaven des de la Generalitat el fet de la nuesa d'esta pilastra, un símbol de pedagogia, de superació, que aquí sí que jo poso en dubte perquè no acabo d'entendre ni acabo de veure on pot estar aquesta pedagogia quan el que fas és fer desaparèixer un monument, que ens agrada o no, ha format part de la història de la ciutat. Tenim clar, com a govern municipal, que no ens agradaria que després d'esta retirada del monument la pilastra quedés nua i no hi hagués res més. I si em permeteu ja també com a regidora de memòria, no només pel fet de que la pilastra nua jo entenc que no representa res, sinó que el que hem de fer és crear alguna cosa per superar este passat, per recuperar també el nostre passat, perquè aquella pilastra representa també el pont de Bar, que és el pont de la Cinta, que tenia la seva història i la seva funcionalitat aquí a la ciutat, no? Com un lloc de pas per poder explicar la nostra història, per poder explicar el nostre passat, el que ens agrada o el que ens fa més goig i també el que no ens agrada i no ens fa tant de goig, hem de tenir elements que ens recorden què ha passat.